Què fas? Què n'has de fer? És que és raro. Hòstia, mira, Popesco, tu, la canalla ja no tenen respecte per la gent gran. Hòstia. Només dic que és raro. Per cert, Hansi, què estàs fotent? Cony, hòstia, és que fa dies que tinc un corrent d'aire i, hòstia, no sé d'on ve. Bueno, tu, llam, aquí qui s'asseu ha de consumir. Què vols? Una aigua, sisplau. Una aigua... Mira, avui estàs de sort. Tinc aigües per menors de 18 anys. Ah, bé. Fa gràcia, eh? Ai, la canalla. Tots els hi fa gràcia. Santa innocència. Ah, caram, que vas de viatge? Sí. Sola? Sí. Ja tinc 16 anys. Oh, cuidado, 16 anys, eh? Això és major d'edat a les Filipines. Però no deus pas anar tan lluny, tu. A Alemanya. A Alemanya? Ah, clar, a Alemanya, perquè hi tens allà els pares o parents o això, no? No, quan pugui ja me'ls importaré. Ah, clar, ja. Però, escolta, això no hauria de ser a l'inrevés? No hauríem de ser ells que se t'emportessin a tu? Pot ser. Clar. Va, veuràs, aquí l'amic Popesco i jo, clar, no n'hem de fer res. Però què hi vas a fotre, tu sola a Alemanya? A treballar. Ah, a treballar. Clar, perquè t'han fet fora de l'institut. No. És una psicòpata. Ha matat els de la classe i els professors i ara fuig. Home, hòstia, doncs deixa d'estar de collonades, home. D'això, perdona, però és que hi ha una cosa que no m'acaba de quadrar. Dius que te'n vas per feina a Alemanya i sola. Sí. No ho has sentit a la tele? No. Doncs ara s'ha d'anar a treballar a Alemanya. Ah, clar, s'hi ha d'anar a treballar a Alemanya. Sí, no, esclar. Escolta, si la feina és allà, s'hi ha d'anar. Però aviam, tampoc és una obligació. Primer hauries de tenir la teva feina i haver fet els 18 anys. De l'edat no han dit res. I de feina se suposa que si en donen és perquè n'hi ha. No, fins aquí el raonament és vàlid, eh? Molt bé, sí, però d'això... I ja ho saben els teus pares? No, els vull donar una sorpresa. Garantitzat, els hi donaràs, no pateixis. D'això... I, bueno, allà hi deus tenir això, cosins o algun parent, tu tens germans? No. No, clar. I ho sap algú, algun amic o... Sí, els he enviat un WhatsApp. Ah, clar, un què? Ah, d'això, un missatge, clar. Sí, d'això, i què t'han dit? Mira, te'n llegeixo algun. Porta'm una samarreta del Bayern quan tornis. Recorda que en alemany Frankfurt es diu Bratwurst. Clar. Genial. A l'agost et vinc a veure per vacances. Ei, els deures de la pizza, quan me'ls tornaràs? Porta'm una ensaïmada. Però aviam, perdona, això és tot el que t'han dit? Però no hi ha ningú entre les teves amistats que tingui una mica de senderi i que et digui que no te'n vagis? És que ja ho he posat a la capçalera del Facebook. Mira, l'he titulat Me'n vaig a córrer a Alemanya i he posat una foto que he trobat a internet d'aquest senyor alemany. Ah. Hòstia! Cago la... Hòstia! Però tu no... Hòstia, però que no veus de quina edat és això? Hòstia, m'hi ha carregat una foto de Hitler! Cago la mare, sentir que em va... Però, aviam, hòstia, veus el puto internet? Què t'he dit moltes vegades? Què collons t'he dit amb l'internet? Hòstia, tan defensor de l'internet. Hòstia, això de l'internet és una collonada. Una merda. Esborra d'això ara mateix i treu aquest paio del bigoti d'aquí. Home, Ets bastant mal parlat, mira, sóc com Déu, les dones i les circumstàncies m'han parit. Hòstia, com hi penses anar a Alemanya?
Ara agafaré un autobús que em portarà fins a Barcelona, allà baixaré a l'estació de Sants i agafaré un tren directe que em portarà a Alemanya. I n'hi ha perquè ho he mirat a internet. He mirat internet. Hòstia, l'internet, mira, m'està posant l'internet I ningú a internet t'ha dit que no hi podies anar a Alemanya? No. Aviam, centrem-nos un moment. I on vas d'Alemanya? Vull dir, a quina regió, a quina ciutat, a quin poble? No t'entenc. Home, bé hi deus anar a algun lloc d'Alemanya, no? Sí, a Alemanya. Però aviam, és que la canalla es pensen que anar a Alemanya és com anar a PortAventura. Hòstia, mira, me cago en Berlusconi, en Fabio Capello i en la final d'Atenes. Hòstia, ja! Ja, espera't un moment. Farem una cosa, trucarem als teus pares. Tens el telèfon de casa dels teus pares? No, però que després els hi faré la sorpresa. No pateixis! No, carinyo, que ja la tindran ben segura, la sorpresa. Passa'm el Motorola, Popescu. Bueno, no, clica tu mateix. D'això, digues el telèfon dels pares, va. No me'l sé. Què vols dir que no me'l sé? Home, per favor. Hòstia, tota la canalla us sabeu el telèfon de casa? Va, No me'l sé, de veritat. No, me cago en l'hòstia, doncs ara te l'agafa... Deixa, que és meu, què fas? Com s'engega això? Dóna-me'l, que el xofaràs. Ara, engega'm això i... No, és meu, para, no. Cago en la mar, dóna'm el telèfon, hòstia! No! Popescu! Deixa-la, que encara tindrem problemes. Hòstia! Que la deixis, home, tu no t'hi va res. Deixa-la. Ja ho sé que no m'hi va res, però que no ho veus? Que se'n vol anar a Alemanya sola, hòstia, com que aquell qui se'n va a Barcelona. Hòstia, que no ho veus que prendràs mal? Porto farmaciola. Porto farmaciola? I portes l'euros a la farmaciola? No, però porto la visa de la meva mare. Ah, bueno, aviam. Això està bé, això és una bona d'allò. Però, aviam, per què no fem una cosa? Mira, tu ara agafes, t'acabes l'ESO, després te'n vas a la universitat, tu tries la carrera que tu vulguis. Hòstia, collons, et plantifiques a Alemanya amb la teva carrera i a treballar. O si no fas l'FP, hòstia, aprens un ofici i te'n vas a practicar el teu ofici a la reconsagrada Alemanya dels pebrots. És molt mal parlat. D'acord, ja no diré més paraulotes. La mare que em va matricular, home. A la tele diuen que hi ha feina a Alemanya i que només se'n trobarà allà. I si vaig l'última, segur que no en trobo. A la tele? Però, carinyo, però quina tele et mires tu? Telecinco, Intereconomia, la 13, per favor, santa innocència, com els hi deixen dir això? Ull, que tard. L'autobús surt d'aquí 5 minuts. Que no et dec de l'aigua. €1. Joder, menys mal. Un susto. Pensava que em donaria la visa de la mare i clar, hòstia, quan ho passes amb la comissió ja no et val la pena i els acabes convidant, hòstia. Bueno, adeu-siau. I Hansi, no siguis tan mal parlat. No, farem el que podrem. Está aquí, me cago el copón de Cristo y sus apóstoles. Tu madre te va a matar. Venga, sal que te espera afuera. Es mi hija. ¿Ya tiene que dar explicaciones o qué? No, hombre, no, por nosotros no. ¿Te debemos algo? No, tranquil, que està tot pagat. Bueno, l'únic el mal rato que ens ha fet passar la nena. Pues no sé cómo te lo voy a pagar. Home, no has de pagar res. El que passa que l'hem vist aquí, pobreta, hosti, desvalguda. On vas 16 anys a treballar a Alemanya sola? Que sola, ni que hostia. Que se echa un noviete, que su padre hace un par de meses que trabaja en Alemania y se quiere ir para allí. Hosti, pues ha anat d'un pèl. Ya, le ha robado la visa a su madre y su madre la ha seguido el rastro por internet y aquí hemos llegado. Esos críos que se creen que internet es suyo y que quieren usarlo nada más que ellos. Lo que jo te diga. Bueno, me voy, perdonadme el rato. Home, a disposar. Ai, Déu meu. Mira, a mi digue'm torra, collons, Popescu. Però, hòstia, jo encara no he trobat una dona que no et vulgui enganyar o no et digui mentides. Hòstia, com a mínim aquí al bar. És veritat o no? Jo no t'ho dic que no t'hi posessis, però tu a la teva. Bueno, hòstia, no facis el torra, collons, hòstia. Sempre, quan havies de dir no has dit res, hòstia, has callat com un puta. Cuidado, Ara les venia, eh? Sí, home. Ara m'has fet agafar set. Hòstia, em vaig a fer un sol i sobre, home. I avui convides tu.
Una merda, jo em pago el meu. Què collons?